La primera vegada que vaig entrar en les illes va ser en l'any 87. Entonces el que se va a encarregar va a ser la Agencia de Medi Ambient, va a ser el discurs de l'ERMA, el discurs d'investidura de l'ERMA, en el que ja va dir que columbretes pues, ja n'hi havia guardes allí. I la nostra missió era veure que no quedaven conills i començar ja la revegetació de l'illa, que era, pues, una vegada llevat els conills, era el que n'hi havia que fer per anar recuperant ja les illes. Les infraestructures que n'hi havia eren impresentables, molta gent no se n'aniria així ni d'excursió. En l'any 97 vingueren el rei Juan Carlos, Sofia i el Constantino de Greixa i tal, pujaren a veure, veren les condicions en les que estàvem i ells mateixos se donaran compte de que tenien que fer alguna cosa. Li pegaren una espanta a un projecte que estava paralitzat. Per exemple, en el tema de la natura he tingut l'oportunitat de viure dos temporals, tremends dos temporals en els que les zones passaven de part a part de l'illa, que mos han trencat la infraestructura, sobretot també pues, veure les balenes passar prop de l'illa o quan han pogut jugar nosaltres en la nostra embarcació en els dofins. A mi és el que més m'ha omplit a nivell professional. Són 20 i pico anys que la meva vida han sigut quinzenes així i quinzenes allà. Ara tindré que acostumar-me a que existeixen els caps de setmana. És que tornaré, tornaré segur.